tothom benvinguts. Benvinguts a Campanauet, benvinguts a la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme, aquesta casa de cultura. En primer lloc, em permeteu que passi per indicació de la molt honorable consellera de Cultura, llegeixi unes paraules que ens han encomanat que cada acte cultural que fem, mentre que duri el conflicte, doncs hem de llegir preceptivament. Que són per la pau, per la llibertat i els drets humans, solidaritat amb Ucraïna. Encetem aquest acte de presentació del llibre que la portada que veieu projectada a la presentació, un llibre dedicat, com tots sabeu, a la ràdio de Mataró, a Ràdio Maresme, que va ser, doncs, durant tot el gairebé la primera meitat del segle XX i una mica més enllà, doncs va ser el vehicle de comunicació del batec social, cultural i polític de la ciutat de Mataró i de la comarca del Maresme. Un llibre que quan en Santi doncs, ens va comentar que estava preparant, doncs de seguida van dir que nosaltres, com a Arxiu Comarcal, ens interessava doncs, participar, col·laborar, no només cedint el material del que disposem a l'arxiu, només faltaria, sinó a més col·laborar doncs, amb la seva edició. I aprofito doncs, per agraciar al senyor Santi Carreras doncs, l'oportunitat que ens ha brindat de poder participar en l'edició d'aquest llibre. Un quilo 600 de llibre, un seu llibre, molt ben il·lustrat, molt ben documentat, amb moltíssima documentació, després d'això en parlarem, i sobretot amb molts testimonis orals, i per tant doncs, aquí hi ha una història, com no pot ser, una història, no pot ser d'una altra manera, una història viva, una història viscuda, una història feta, com es fa a la ràdio, de viva veu. Per la presentació, en Santi ha convidat un bon amic seu, m'acompanya a mà dreta el senyor Ramon Mesa Camproví i és nat a Perafita l'any 58, és periodista de professió, s'inicià professionalment el 9-9 i el diari Avui, va ser redactor en cap d'esports a Barcelona, al diari El País, col·laborador de Catalunya Ràdio i de la cadena SER, professor de la Blanquerna, doctor honoris causa per la Universitat de Vic, enviat especial a competicions com l'Eurocopa de futbol o la Copa del Món de futbol als Estats Units i segueix informativament al Futbol Club Barcelona on destaquen les seves cròniques. D'ell es pot dir que domina a la perfecció el llenguatge, les paraules, la interpretació, la crònica com a producte artesanal i que sap on posar les comes, els punts i els punts i les comes i com no, els punts i a part. És medalla de bronze al mèrit esportiu de l'any 2013, Premi Bàsquet Montalbán 2009, Premi Ciutat de Barcelona en 2000 i Premi Quim Regàs 2008. Ha publicat els llibres Maradona, una història efímera, i 1999, Del genio al mal genio, d'Eri Editors, recull d'articles periodístics. Coneix molt bé Mataró i el Maresme i és, com no i com tants altres, un habitual de la Festa de les Santes. Jo havia preparat aquesta presentació, permeteu-me per fer una cosa una mica més dinàmica, primer us dono la tabarra i després ja que intervinguin ells. Presentaré també per als pocs dels aquí presents que no el coneguin, Santi Carreras Solís, autor del llibre, nascut a Mataró el 1958, per tant contemporani amb el nostre speaker d'avui. Treballa en la premsa i en la ràdio comarcals inicialment, al Maresme, a l'Eurosport, a la ràdio, a Ràdio Barcelona i a Ràdio Nacional i al diari Dicen. Participa en la Fundació de Catalunya Ràdio l'any 83, en el Departament d'Esports que dirigeix entre el 87 i el 2004. Editor dels programes Camí del 92 entre el 86 i el 87, Força Esports entre el 87 i el 2007, L'Hora de les Bruixes o Dies de Ràdio actualment.
Enviat especial de Catalunya Ràdio a les Copes del Món de Futbol de Mèxic del 85, Itàlia del 90, els Estats Units del 94 i França el 1998. Els Jocs Olímpics de Seul l'any 88, els de Barcelona l'any 92 i els de Sydney l'any 2000. Entre els seus premis, val la pena destacar, va ser guardonat el 2003 i el 2004 amb el Premi del Periodisme Esportiu de Catalunya, el 2006 Premi Òmnium Cultural, que és professor de Periodisme Esportiu a la Universitat de Vic entre l'any 2003 i el 2008, sotscap i cap de programes de Catalunya Ràdio, i com no, remarcar que és usuari, assidu d'aquest arxiu i a més és responsable de la donació del fons fotogràfic de l'estudi fotogràfic del llinatge de les Carreres, cedit a l'Ajuntament i per tant custodiat en aquesta casa, i que sempre que puc doncs li agraeixo públicament. Ha publicat els llibres Juventus, 50 anys, 1954-2004, 300 anys de la farmàcia Spa, més de 100 anys de l'esport a Mataró, Mataró, Persones i Carrers, editat per aquesta casa, Can Dimes, més de 100 anys, i comentar que les vides dels dos, de les dues persones, dels dos periodistes, permeteu-me, estic una mica nerviós perquè avui l'historiador fa de periodista, de speaker, i en canvi els periodistes faran d'historiadors, participem de l'intrusisme laboral, estic una mica nerviós. Volia destacar que les dues persones que ens acompanyen entrecreuen les seves biografies, coincidint, per exemple, treballant junts a la redacció d'Esports de Catalunya Ràdio als anys 80, en la proclamació de Barcelona com a seu olímpica a Lausana l'any 1986, amb l'elaboració de sengles volums de la col·lecció Biblioteca Bàsica del Futbol Club Barcelona, Barcelona Esports per centenari del Barça, en Santi amb el volum dedicat a la Masia i en Ramon amb la història dedicada a Maradona. Per tant, dues persones que saben d'esports, dues persones que saben de mitjans, dues persones que saben de ràdio, que em sembla que són dues persones molt adients per parlar del llibre. En primer lloc, Ramon, t'havíem encomanat doncs, si pogueres fer una mica la dissertació del volum. No sé si t'estimes més fer-ho. No, com tu vulguis. Gràcies, Alexis. Bona tarda a tothom. És un goig estar a Mataró i no sigui per la Santa. Jo he passat l'examen de Can Carreres, que és saber que la geganta no té noms, que es diu geganta, hi ha el Roba Faves, hi ha el Manaló, la Toneta, vull dir més o menys la Marota, també amb l'Oriol, vull dir que més o menys ni que sigui per perseverància ser quatre claus, però no deixo de ser un foraster, o d'alguna manera un nou vingut, però que em sento molt arrelat a Mataró, sobretot per la família Carreras, diria no només pel Santi, sinó per la Maite, nosaltres li diem la Maite, aquí la coneixeu tots per la Teresa, o per altres noms, per tot el que és la família del Pep Badia, per tot el que és la família del Pere Artigas, el que és l'Alpal, i de molta gent, diguem, que heu fet el nostre nucli, i per tant, tampoc em sento un estrany, d'acord? Em ve de gust quan el Carreras em va convidar, però nosaltres, molta gent li diu Santi, nosaltres li diem Carreras, de vegades ho diem per punyeteria, perquè Carreras és una de les erres que sonen fort i sembla que li donen més autoritat. De vegades són punteries, però els que tenim cognoms com el meu, que és Besa, que quan era petit em deien Besa, Besita, Besame mucho, que vam fer del cognom una cosa important. No? Jo em diré Besa tota la vida i ara em diuen Essa Sona, Essa Sonora, dic els cognoms, no es trien perquè sí, sinó que és el sentit de pertanyença que té un. Per tant, Carreras és un cognom que a més a Mataró marca molt. Bé, a la presentació d'un llibre s'hi pot anar per l'autor, de vegades perquè tu coneixes l'autor, d'altres vegades hi pots anar per l'obra, no coneixes l'autor, però l'obra et sona. I en aquest cas jo diria que no podem destriar una cosa de l'altra, sinó que van implícites l'autor i l'obra. I a més, si afegim un tercer motiu, que és la ràdio. O sigui, Carreras, Mataró i la ràdio és una combinació, diria, extraordinària i que escapa, des del meu modest punt de vista, a el que és una contextualització local. Per mi és una, diria, no diria només comarcal, sinó diria nacional i diria fins i tot de l'estat espanyol.
Ho dic perquè per mi no és només un llibre, sinó que diria que és una guia. Un patró a seguir per tots aquells que tinguin una curiositat i ganes d'afrontar una investigació com la que ha portat a terme el Santi Carreras. Un model aplicable, diria jo, a Vic, a Igualada, a Manresa, a qualsevol altra ciutat. Per tant, no seré jo qui doni una consigna als ajuntaments, ni als consells comarcals, ni a la Diputació, ni a la Generalitat, ni tot aquest entramat administratiu que de vegades fa que ens oblidem del sentit comú, que és quan una persona o un periodista, a través del seu nom i de la seva obra, transcendeix perquè pugui ser aplicada a qualsevol altra ciutat o lloc, entre tots hauríem de fer que aquesta força motriu no es quedés simplement a Mataró. Intentaré explicar una mica el per què. Una obra com aquesta només es pot aconseguir des de la generositat i des de l'altruisme. Des de l'amor i de la passió, diria, de l'autor, la localitat i el país. Primer perquè no és un llibre d'encàrrec. Avui dia se'n fan molts de llibres d'encàrrec. Sobretot a vegades amb un autor famós li encarreguen un llibre. I les editorials moltes vegades tenen a dir, si jo tinc 10 llibres i amb un em funciona, els altres nous, doncs mira. Per tant, aquest llibre s'escapa d'un valor, diguem, purament comercial. Tampoc és un llibre subvencionat. Moltes vegades tant hi fa que s'empenguin com que no s'empenguin tant perquè ja estan cobertes les despeses. Diria que és un llibre que respon precisament a la història que s'hi explica. Per mi és la gran grandesa d'aquest llibre. Que la seva respon a òbvies. És a dir, la ràdio va començar a emetre, no se sap pas ben bé com, però sonava i entusiasmava igualment a la gent. I aquest llibre ha sortit, tampoc se sap ben bé com, però el tenim i el disfrutem perquè és una joia. És molt difícil que, per descobrir si una persona ha fet una publicació o respon a el que ven o el que explica, que tingui aquesta sintonia. Per tant, quan llegiu el llibre, s'encomana de tot el que significa la trajectòria d'anar buscant i anar tafanejant. I que és els moments d'eufòria, els moments de depressió. És els moments ara ja ho tinc, els moments ara no ho tinc. És un moment que publico i ara no publico. Això és vida. Els llibres que tenen vida, per mi, són els llibres que sobresurten. Hi ha un voluntarisme, hi ha una iniciativa, hi ha també una complicitat o el deixar fer dels que manen cap a una persona que se sap que ho farà bé, que se sap que al capdavall el que es fa. No hi ha ni una ocupació ni una preocupació dels poders fàctics, ni tampoc la voluntat de l'autor de fer diners, sinó de no perdre, per més que l'esforç difícilment serà recompensat. És a dir, quan es dona això, que diu que el Carreras fa un llibre, doncs els poders fàctics pensen, hòstia, el Carreras, però ho farà bé, i ho farà ben fet. Pot ser que algú surti més esquitxat que d'altres, però diguem, té un rigor, té una autoritat, per tant la gent procura d'alguna manera no estar al cas, però sense fotre's del tot. A vegades si vols qui el fa, diu, ui, que aquest és d'aquí, no, aquí és el nom Carreras. Per tant, el que es concep com els poders fàctics, igual que quan era a la ràdio, la gent està al cas. Llavors tothom tafaneja i diu, bueno, vigilem que cap aquí, cap allà, però ningú gosa entrar-hi, per la personalitat de l'autor i per el que significava en aquell temps Ràdio Mataró. D'altra banda, és un llibre fidel a la tradició i a la manera de fer de la família Carreras. L'avi, el besavi, el pare, la tieta amb la fotografia i el fill amb la fotografia i la ràdio. I l'entenc, per tant, com un regal del Santi Carreras a Mataró i a tots aquells que en vulguin seguir el seu exemple. Ja ho va fer amb el restaurant de Can Dimes, com hem pogut parlar abans i vam poder disfrutar de la seva preparació, de la seva divulgació i publicació i presentació aquí a Mataró mateix. Ho ha fet amb d'altres llibres vinculats a l'esport. Crec que no sé si importa ja 5 o 6 de volum referent a tot el que ell ha pogut viure a Mataró. I no sóc pas jo qui haig de subratllar, entre altres coses, el seu valor, perquè sóc amic seu i, per tant, a mi no em convidaran per parlar-ne malament. És a dir, jo el que haig d'intentar és que jo, la gent no pensi que tinc trampa. És a dir, que jo el que dic és perquè és amic seu, perquè llavors perdrà tot el valor. Haig d'intentar d'alguna manera explicar o argumentar que és el que tinguin fent, que és perquè jo em crec l'obra del Carreras. Carreras és un amic íntim i per tant em sento molt agraït que m'hagi convidat i que m'hagi ensenyat què haig de saber fer de Mataró i amb qui haig de tractar de Mataró.
Però Carreras, a més, té una cosa que em va ensenyar a escoltar la ràdio i a parlar una mica. Jo només us explicaré una anècdota, perquè parlàvem també amb en Dimas, en Carreras o se l'estima o no se l'estima. No causa mai indiferència. I jo explicaré una anècdota perquè me l'estimo. Jo quan treballava amb ell, un dia, doncs jo feia informació esportiva a Catalunya Ràdio. Aleshores, es va inventar un separador. Separador que deia, es feia els informatius i quan després de l'informatiu sortia un separador i llavors venia la informació esportiva. I aleshores jo, quan aquells anys encara era jove i tenia atacs de grandesa, i deia, senyal que dona pas a la informació esportiva. I començava a llegir el resum de l'esport. I un dia, pujant les escales, ell, que era el cap, em va cridar i em va dir, escolta, tu, Seu, tu per què creus que posem aquest separador a la ràdio? Justament per separar la informació convencional de l'esportiva. Per què collons has de dir que pas que senyal que dona pas a la informació esportiva? Però tu pots agafar bé o malament. Pots pensar quin tio tan torracollons, no? En lloc de dir-me que bé que ho faig, em subratlla el que faig malament. Bueno, això és el que ha de fer un cap. Bueno, ara ja no em ficaré amb l'educació ni altres històries que no se m'escau, però vaig aprendre més en un dia que en moltes classes de la facultat. És a dir, ella et fa veure la tonteria que portes a sobre i com corregir-te. No em diu bé, que bé que entones i al final... No, Carreras és així. Per tant, la meva estimació va venir aquell dia perquè vaig veure com una persona des del rigor el que volia era el meu bé professional. No volia la meva amistat de qualsevol manera. I segurament tots vosaltres, els que sou de Mataró i que coneixeu el que és Carreras i la família Carreras, doncs una mica va per aquí. És a dir, o l'entomes i t'ho prens perquè t'ho has d'aprendre, o si no, malament. Diríem que Carreras no està per romansos, parlem de serietat, de rigor, i d'aquesta manera fa que els llibres com aquest tinguin el seu sentit. És un treball periodístic, únic, fet per un periodista singular. Vull dir que aquí no hi ha ni literatura ni ficció. Des de vegades els periodistes ja ens ho han dit de tot, ara ja no som ningú. Ara uns són analistes, els altres són fan big data. El que abans se'n deia un puto periodista ja no existeix. Ara si no tens un adjectiu al costat no ets ningú. Llavors ell fa de periodisme. El periodisme té dues grans virtuts. Per diferenciar-se justament de la literatura, vas dir un periodista i d'altres diuen periodista-escriptor, com si els periodistes escrivissin malament. Se suposa que un periodista no ha de fer proves d'ortografia, una altra cosa és que escrigui millor o pitjor. Però quan ja foten periodista-escriptor vol dir que tu ets un merda i en canvi l'escriptor sap escriure i a més és periodista. Bé, el periodisme no consisteix exactament en res més que apropar-se als fets el màxim que puguis sense formar-ne part. I això és molt difícil. Perquè, esclar, un cop ets còmplice del que expliques, ja malament. Però, esclar, amb un periodista de proximitat això és molt complicat. Perquè tu et vas apropant els fets del que ha passat en Mataró, però, esclar, tu ets que no en formes part. I aquest és el gran avantatge que té el carrer, és que ell el que té sempre té una ràdio o té una càmera fotogràfica que és el que li permet marcar distància. És a dir, com marques tu la distància respecte per no formis part dels fets? No, jo faig fotografies. No, jo faig el relat. Bé, aquesta és una, pot ser d'alguna manera el joc que ha de fer un periodista. I en què consisteix això? Sobretot en dues coses. Una és en la documentació. Un periodista ha d'estar ben documentat. I per estar ben documentat ha d'anar a on hi ha la informació. Doncs als arxius comarcals i on la gent que d'alguna manera té una biblioteca, una hemeroteca, uns espais destinats a molta informació, que algú tingui una mirada per saber el que vol. És a dir, als arxius hi ha moltes coses, però com tota la vida, igual que quan vas al metge, has de saber què tens. Quan diuen ara, vas al metge de base i et diuen, escolti, bueno, farem proves per descartar. Collons, per descartar no diguin el que tinc, ja ho sembla per anar descartant, no. Vull dir que els metges han d'afinar i ho han de passar molt malament perquè molta gent té molta informació. Doncs quan vas a un arxiu, igual, vostè què busca? Perquè, escolti, que hi ha moltes coses. Llavors tu has de saber què busques. El carrer es porta 6 llibres de Mataró i els 6 cadascun ha sabut que busca aquí, la ràdio de Mataró d'aquest any i aquest any. I a partir d'aquí tu pots ser vist. Això és la documentació. Ara la gent treballa el periodisme en Google, que Google va molt bé, però atrofia la memòria. No és un substitut de la memòria. Google és un complement. I han deixat d'exercir la memòria. I la memòria s'ha d'exercir.
Però aquella rutina que fèiem, tantes coses, les taules de multiplicar, el recordar carrers, el recordar noms, tot això, no, ara tothom va a Google, però és clar, a Google què fem? Si tenim una bona documentació i anem a Google, la diferència entre un periodista i un altre serà el que sap trobar millor la informació i el que la sap redactar millor. Per tant, aquí hi ha molta gent que és capaç de fer això. Ara, la segona feina, més de la documentació, quina és? El treball de camp, que és patejar-te els carrers, apropar-te a la gent. I això és molt difícil. El periodisme consisteix en escoltar la gent i fer un relat a partir del que t'explica la gent. Si tu afrontes un treball periodístic on no hi ha documentació, on n'hi ha poca, hi ha alguna descrita, però no hi ha gravada, com és en aquest cas, el treball encara és molt més complicat. Si a més la tradició oral o la gent que en sap alguna cosa, alguns per desgràcia no hi són, i alguns el relat que tenen és confós, encara és molt més complicat. Per tant, ell afronta un treball periodístic de primer nivell que teòricament per justificar les dues qüestions que l'avalen, que són la documentació i les veus, no les té a l'abast. I això és una feina de xinos. A més, no és comercial. I a més, què és el que té? Guanyar-te la gent. I que un cop es publica, perquè la premsa de proximitat té això, és a dir, tu parles de la gent que trobes al carrer, la gent s'emprenya si no hi surt, o la gent si no ho hagués sabut, però ja ha sortit. Si no surt un primer exemplar, no en sortiran més. Per això és el caràcter pioner. És a dir, és possible que a través d'aquell llibre en surtin, tant de bo sigui possible, dues, tres, quatre edicions, perquè es pugui anar actualitzant, perquè es pugui anar d'alguna manera contextualitzant, perquè es pugui anar precisant. És que si algú no comença malament, llavors és molt difícil que algú que no tingui una capacitat d'amor al poble, d'amor a l'ofici, d'interès i passió per una feina altruista, ho pugui fer, i aquest és un mèrit enorme. Després podem entrar, que suposo que és el que va al col·loqui per no allargar-me més, per intentar justificar-ho, perquè jo em vaig enamorar d'aquest llibre, perquè sabia que si ho feia al carrer sortiria bé, és el contingut que se'n desprèn del llibre, perquè és un llibre apassionant sobre com es vertebra una ràdio, en uns temps, i com a partir d'aquí hem entrat, com hem passat de l'autocensura més que la censura a la censura encoberta. Perquè ara, a més, ja trobem que tots les administracions ja tenen la seva comunicació corporativa. Ja no necessiten les publicacions del poble, sinó que el propi Ajuntament, la pròpia Generalitat, les pròpies empreses, les pròpies companyies, sortosament ja tenen els seus canals de difusió. No hi estic pas en contra, al contrari, hi estic molt a favor. Però vull dir, aquesta tasca ja n'és una altra. Val? I, d'alguna manera, també entenc que el llibre del Carreras fa pau amb una cosa que jo pensava sempre. El Carreras podia haver estat fotògraf, com va ser el seu pare, com va ser el seu avi, com va ser el seu besavi, i ho continua sent, però al mateix temps s'ha ficat a la ràdio. Per què? Jo, quan llegia el llibre, pensava, aquest paio, la seva trajectòria, on el va portar de Mataró? A Ràdio Nacional, a Ràdio Barcelona, que eren les dues emissores que se sentien a Mataró, quan hi havia ja Ràdio Maresme, és a dir, ell devia haver sentit d'alguna manera algun dia el Ràdio Nacional, o potser a través d'allò podia saber alguna cosa, però curiosament les dues emissores que sonaven a nivell nacional són les que després se sentien a Mataró mentre funcionava Ràdio Mataró. I després el que és Catalunya Ràdio, que ell és un dels fundadors, que és l'emissora, diguem, pública del que és aquest país, que és el sentit de passar d'un esperit ciutadà i comarcal a el que és l'esperit nacional, no? D'intentar fer una informació esportiva de país, no? Un país on la tradició esportiva és molt important i, com veurem al llibre, una de les parts essencials és la programació d'esports. I jo ara crec que ja el que s'imposa és parlar, si volem, del llibre, però volia intentar justificar el per què m'havia apassionat aquest llibre. Queda clar que ha llegit el llibre o que és amic. Dir-vos que és un treball d'investigació que probablement arriba tard, per això que deia en Ramon, dels testimonis i també per la poca documentació que es troba, no només a la ciutat, sinó fora, perquè no només
a Mataró, de la Vall d'un Maresme com a tal, no hi ha pràcticament res de papers. Però això no els he pogut, no els he sabut trobar. I probablement potser a Madrid hi ha alguna caixa en algun arxiu de com o quan clausura l'emissora. Però vaja, a la premsa local tampoc hi ha gaire informació i tal com explicava en Ramon, de qüestions, diguem, d'àudio, res, zero. Tant de bo que a partir d'avui algú digui que tenen un calaix a casa seva, una cinta magnetofònica, que en aquell temps tampoc s'usava gaire, i que això ens permetria doncs, poder escoltar com sonava Ràdio Maresme. Una emissora il·legal, probablement, tampoc no hi ha cap paper que digui el contrari, però que tampoc no hi ha cap paper que digui que tenia autorització. El desgavell del que era la radiodifusió en aquell moment, de postguerra, pràcticament fa que qualsevol que decideix muntar una emissora la munta i es busca un aliat. O són els sindicats, o el Frente de Juventudes, o el que sigui, o el Movimiento, la bateixen i tiren endavant. A partir d'aquí aquesta emissora té problemes tècnics i aquests problemes són els que perpetuen una problemàtica que tot i els advertiments que rep sovint la direcció de l'emissora, ningú no fa cas, perquè com és sindical, qui s'atrevirà a clausurar una emissora. La premsa local, quan passa, que al cap de 2 anys d'advertiments una darrere l'altra, l'acaben clausurant, mai no publica la paraula clausura. Això sembla ja com a Ucraïna, que no publiquen els russos la paraula guerra, no? Doncs aquí no surt la paraula clausura, i no sé, fan servir una altra paraula que ara no recordo, a la portada del diari de Mataró, que hi ha una reproducció que surt. En definitiva, que ningú no es pensava que la clausuraria ni la clausura. Per tant, tota la feina que ha fet gent amb voluntat, amb ganes, al marge del context polític que es viu, doncs hi ha gent d'entreteniment, al radioteatre bàsic, per crear i generar, doncs, jo en dic aquesta mena d'star system local, que s'aprofita de tota l'afició que hi ha al voltant del món del teatre amateur i que col·laboren doncs, en la producció de radioteatre amb tots els problemes que tenen, perquè també arriba un moment en què els demanen drets d'autor i l'emissora no està en condicions perquè no té diners de pagar les quotes que demanen per poder emetre, en aquest cas, el radioteatre. Informació, la de proximitat, i quan dic això vol dir cinemes i farmàcies de guàrdia, no vol dir res més, és a dir, no hi ha informació local, tot i que després sí que apareix una mena d'informatiu local i comarcal amb informació sindical, però també poca cosa més, és a dir, no res que marqui una mica la problemàtica d'una ciutat que del 50 al 64 està en fase de creixement i de moment molt malgarbada, perquè remenant papers a més d'un li pot sorprendre que espais que per avui són habituals a la nostra ciutat resulta que no tenien aigua corrent, resulta que no arribava la llum a zones de la ciutat. I clar, mirem i dius, això fa 60 anys. És a dir, estava per fer-me tot. És a dir, per tant, també sorprèn aquest fet, no? Què us volia dir més? Ah, el que remarcava una mica el Ramon, jo també vull fer-ho, de destacar la col·laboració de l'arxiu, que ha fet el bat una mica, en el sentit de... A mi no m'agrada la feina, a mi m'agrada remenar els papers i m'ho han deixat fer. I a partir d'aquí, molta documentació ha aparegut al voltant de poder certificar alguns intents, que per exemple jo crec que no es tenia molt a l'abast, que és com per exemple l'any 48, que era el centenari del tren, algú amb aquest pretext intenta aconseguir autorització per tenir una emissora. També sorprèn, el llibre, tampoc us ho explicaré tot, però en el llibre, al començament sorprèn també que Mataró al temps de la República, com hi ha altres ciutats que tenen una emissora, Mataró no la té. Llavors això és un fet que sorprèn, no hi ha documentació ni perquè no la té, ni si no li concedeixen. Algú parla que el fet que Badalona la tingui, que als anys 30 Badalona aconsegueixi el permís per un tema de distàncies, feia que Mataró no la pogués tenir. Però vaja, en definitiva, la primera que apareix és el 51, que és aquesta Ràdio Maresme, que apareix arran de la fira, doncs com un element més, suposo que de distracció, i amb gent amb moltes ganes de tenir una emissora i de voler-la tirar endavant. Per mi, ja us dic que no n'hi havia, i no n'hi va haver mai, i això sí, revisions perquè feien interferència tot el veïnat, segur, i jo penso que el fet destacable és
la col·laboració, el treball de moltes persones de la ciutat que col·laboren, però perquè, perquè els agrada, perquè jo crec que professionals n'hi havia pocs o cap en el món d'aquesta ràdio Maresme. Però sí, aquesta voluntat, doncs, que els agrada i s'estimen la ràdio, s'estimen la ciutat i ho fan. Ara se sent el context aquest del 51-64 i després tots els intents d'intentar recuperar una emissora que, s'ha perdut a la ciutat i que malgrat tot, malgrat les negociacions, les cartes, les instàncies, els viatges, tot el que van intentar fer, mai no van aconseguir, ni a través dels sindicats, que va haver-hi un moment que semblava que es reconeixia que l'emissora era d'ells, i el fet que s'intenta regular tot el que és l'espai radiofònic i es vol instaurar l'AFM. Per avui, sentir parlar de l'AFM, que és una situació habitual, en aquell moment semblava que ni era rendible ni la gent l'escoltava. I és veritat, perquè els aparells de ràdio no se'n feien d'AFM quan el 64 es tanca Ràdio Maresme. Fins i tot en les gestions posteriors que hi ha algun intent, que en aquest cas Caixa Laietana capitaneja, i tenen la pensada que si els donen l'emissora acabaran regalant als seus impositors una mena de transistor amb un dial enganxat a la freqüència de l'emissora que els concedeixin. Perquè sabien, o tenien la impressió, que la FM no era rendible econòmicament. Hem tingut sort, o vaja, jo he tingut sort de trobar aquí l'arxiu tots els guions de Josep Gomà, tots. Per tant, cada dia que va fer el cartell deportivo, amb una lletra enganxada que els locutors l'havien de maleir, m'imagino, però que allà hi ha la publicitat, hi ha una mica el ritme, el temps, i el que explicaven i l'actualitat de l'esport. Per tant, sí que l'esport, i a més l'esport, no passava censura. Sorprenentment, Gomà, que hi ha els seus... amb un paper com de fumar, que els locutors, ja us dic, jo crec que el maleïen cada dia, perquè es podien quedar clavats en el text que es trobava, però ja trobem mostres de publicitat, dels elements publicitaris de l'època, per un costat és això, per un altre, molt important, tota la feina de Joan Torres i els seus fills que van publicar una cosa que per mi és impressionant, que és una crònica de totes les ràdio... de radioteatre que es van fer a Ràdio Maresme. Per tant, allà dona l'opinió, explica quins actors i actrius hi participen, i per tant ens dona una mica la dimensió d'aquesta aportació radiofònica que es fa del radioteatre amb la valoració, en aquest cas, del coneixement d'algú que hi participa. Llavors aquí sabem quan deixen de fer-ne, quan hi ha crisi, o volen torejar una mica la qüestió dels drets d'autor... Vaja, tot això, aquest testimoni jo crec que és del més valuós que hem trobat al voltant de la... el que he trobat jo, vaja, al voltant de Ràdio Maresme. I també, en aquest cas, els guions que Joan Vives, també és un company que treballa a Catalunya Música, el seu pare havia col·laborat amb Ràdio Maresme, que era del... amb tot el que feia referència al Frente Juventudes, que per llei, per ordre i per tot tenien el treball de Maresme l'obligació de donar-los i cedir-los un espai. Per tant, una altra persona ordenada en el seu moment que ens ha permès trobar els guions i el to del que s'explicava, com s'explicava, en aquest cas, d'algú que, clar, que la ideologia i el plantejament és... clar, d'acord una mica a l'època i del Frente de Juventus. Per tant, com a material, bàsicament és aquest, tots els comentaris de Joan Torres al voltant del Ràdio Teatre, el del Josep Gomà, que és una joia que està aquí a l'arxiu, i què més us diré? Ah, hi ha el de Vives, ja que són els guions, diguem, de programes d'entreteniment, però amb aquesta base que també Frente Juventudes també tenia una mena de grup escènic, de teatre, que també feia les seves... una ràdio que està molt pendent de la qüestió benèfica, és a dir, que està molt pendent
d'aquest moviment, de fer emissions a l'hospital, a Sant Jaume, una ràdio en definitiva que intenta estar, tampoc penseu quin és el moment i la situació, molt vinculada a la ciutat. Sí que després i posteriorment apareixen informatius, perquè la mateixa gent que treballa al diari Mataró és la gent que participa en l'estructura informativa de l'emissora, i per tant comencen a aparèixer també informacions o informatius. Algú va dir, aquesta emissora no busquis que no es va fer res en català. Doncs no és veritat, resulta que sí, que matien minutos musicales entre algunes coses, que eren sardanes, minutos musicales, però també aquí podíem posar tangos i podíem posar el que volguéssim. Això per una banda, i després Reniu, Josep Reniu va ser durant una època el director del radioteatre i va ser, entre cometes, agosarat perquè va programar un parell o tres toques en català i per tant van superar la censura sense cap mena de impediment i per tant en el pelat de tota la ràdio del radioteatre que Ràdio Maresme va emetre n'hi ha unes quantes en català. Per tant, sí que esporàdicament i no com una cosa habitual a l'emissora havia sonat en català. El llibre s'acaba justament a l'any 78, que és quan es concedeix la llicència a Ràdio Mataró i també quan s'acaba, clar, que lògicament totes les gestions que es fan per intentar recuperar l'antiga Ràdio Maresme, que a la fons podem considerar que és una continuació i que uns agafen el relleu de l'altre, però això ja és una altra història i d'altres plantejaments des d'un punt de vista ja, jo crec que més que ciutadans, comercials, perquè pensaven que la comarca del Maresme era una comarca que podia generar publicitàriament uns ingressos. Hi ha algunes altres experiències puntuals que han fet alguna referència. Una és mossèn Biscuter va tenir una emissora a Cerdanyola, a la parròquia de l'Immaculada, Maria Auxiliadora, sí, i aquesta és una experiència. I l'altra és la de Ràdio Reloj, que durant justament l'any, sembla que és l'any previ a l'aparició de Ràdio Mataró, l'Ajuntament arriba a un pacte perquè Ràdio Reloj, durant dos dies a la setmana, faci una emissió des de Mataró, que és el que es diu aquí Mataró, i per tant fa la informació setmanal durant dos dies a la setmana. A partir d'aquí, jo tanco la barraca a l'any 78, i que hi havia algun valent que escrigui a partir dels 78 cap endavant, perquè jo no crec que ho faci. Ja que una... És a dir, no us explico més coses del llibre per no avorrir-vos, i si algú té la voluntat de llegir-ho serà espectacular. De moment ja sé que ho ha llegit una persona, dos, el corrector i el Ramon. Per tant, a partir d'aquí, si n'hi ha més que ho llegeixen, us ho agrairé. I a més, si després ho critiqueu, és quan crec que en podem treure algun valor. Us volia dir que d'aquí un any m'agradaria tornar a ser aquí. D'aquí un any, sí, tinc un projecte pràcticament enllestit sobre la fotografia Mataró. Però estaria bé trobar algun editor generós o els suports econòmics necessaris per publicar-lo. En tot cas, quedem d'aquí un any, veurem si ho aconseguim o no, la veig que tenen. I a l'ordinador també hi dormen 3 llibres més, que això no és bo. És la continuació del que vaig publicar el 17 sobre els més de 100 anys de l'esport a Mataró, però com que no faig cap als historiadors que m'aconsellen que el que s'ha de fer és acotar el terreny i cada cop reduir-ho més, jo es veu que ho faig al revés, cada cop ho amplio més. Llavors, amb les pàgines que em surten, clar, és vergonyós, no pots anar pel món amb un llibre de 1.000 pàgines. Llavors, resulta que per aquí l'esport als anys 50, la dècada dels 50, dels 60 i dels 70, que aquests també, de moment, dormen a l'ordinador. Potser algun dia es publicarà, però jo crec que cada vegada la prioritat seria poder publicar aquest de la fotografia, que també, ja crec que posar un topall, a veure, a l'any 60, que és l'any que el meu avi, que arriba a Mataró el 23, farà 100 anys l'any 23, que va arribar, i l'any 60 perquè va morir l'any 60. Per tant, ho tanquem aquí, i el que vulgui que faci història de la fotografia
a partir del 60. Per tant, aquesta, jo us emplaço, si voleu venir d'aquí un any, veniu, si tenim el llibre collonot, i si no, doncs, jo és una cosa per veure, i si trobem això, perquè, fet aquest parèntesi, us he dit que és bastant trist, perquè em truquen d'una llibreria de Barcelona, que han vist que hi ha aquest llibre, i que li interessa molt, i si li faré un bon preu. Sí, el del marge de sempre, de les llibreries. Aquest llibre no va a les llibreries, perquè entre el descompte de la llibreria i la distribució no n'he de posar més, n'he de posar molt més encara. No? Per tant, jo el que penso és que a nivell d'institucions, a nivell de ciutat, inventeu-vos el que vulgueu. És a dir, no hi ha un organisme o no hi ha una entitat que aquests estudis, no aquest, perquè aquest és la Ràdio Mataró, com podria ser qualsevol altra, donin suport a publicacions també local. El que sí hi ha, com que això no és rendible econòmicament, probablement, no hi ha editorials interessades en aquest... Això que deia, no sé qui ho ha dit, que pesa un quilo o 600, és veritat, perquè n'he enviat algun per correu, i com l'han passat, doncs val 6 euros a, només l'enviament del quilo 600 que fa. I per tant, així que m'agradaria que algun dia, no hi ha jo, perquè em sembla que ja arribem també tard, doncs hi hagués alguna mena d'organisme o que et subvencioni o t'ajudi, o com a mínim, si fos el que li interessés, el que hem viscut o el que ha passat o el que passa a la ciutat. I això sembla que ara per ara no és probable ni possible. És a dir, no hi ha cap generosament altruista que vegi això com a negoci i per tant has de dir a publicar aquesta o qualsevol altra, aquest o qualsevol altre treball al voltant de les experiències, de les situacions, de potser la ràdio, demà serà aquest de la fotografia dels fotògrafs de Mataró, i demà passat pot ser, per exemple, jo dic el meu, l'esforç de les dècades d'aquests anys. Per tant, si, com diu el Ramon, si jo o l'Alexis, si això ho faig és perquè vull fer-ho. Però clar, ja compro 11 i loteria, però la vaca no dona per més. Vull dir que, per tant, aquí deixem aquest pertany. La meva filla m'ha enviat un missatge i diu, digue'ls que hi ha unes nenes molt ofones a baix, que qui no tingui el llibre no el pot comprar quan marxi. Ho tinc per acabar de rodonir, doncs, la mena del proclama, que sembla que era, que era de Tane Arco, ja, però... En definitiva, és el que hem dit tot, i això, també us he de dir, és dir que el gran avantatge és poder venir aquí, remenar papers, i que hi hagi algun sonat, en aquest cas, doncs que et deixi remenar papers, no? Tant això, la gent de l'arxiu i l'Alexis va dir, suma, això i ja va bé que la ciutat tingui amb algú, doncs que aquests papers groguets que els tenen amagats sovint en caixes o en prestatges, doncs puguin sortir la llum, i en aquest cas, penseu que jo crec que més del 60-70% tot el que és la ràdio fins a la República, la postguerra, fins a la clausura de la Ràdio Maresme, tots els documents han sortit aquí dins. Per tant, que hi eren i ningú havia vingut en els últims 50 anys a buscar-los en aquest sentit. Vull dir, per tant, també hem d'agrair que hi hagi algú que els conservi, els guardi i els pugui fer públics. Gràcies. És el de reivindicar els espais comuns. Els espais comuns, un arxiu és un espai comú. És a dir, estem acostumats cada cop més al teletreball i a treballar a casa. I pensar que des de casa ho tenim. I evidentment s'han de fer tots els protocols i totes les circumstàncies que hi ha, però hi ha llocs, aquests llocs comuns on es troba documentació. I segon, el llibre, llegit per un publicista, per exemple, estic segur que en faria un de llibre, perquè surten l'anàlisi de totes les publicitats que surten... Ah, perdona, això m'ho he oblidat, és veritat, ho havia de dir, perquè va dir publicitat per Maggi, una altra joia, veus, m'ho havia dit, una altra joia, vam trobar el llibret de les primeres falques que s'emeten a Ràdio Maresme, que són les que programen, i estan detallades, i surten els llibres, és a dir, el preu, la periodificació, quan han d'emetre's, quin dia, i el preu què és, no?
I que, per tant, també ens ha donat una mica el coneixement de quins anunciants mataronins triguen la ràdio com a element publicitari, tot i que és un element nou, perquè la ràdio no la controlen, només estan acostumats a la premsa, i per tant, jo crec que va ser molt interessant i molt curiós, vull dir que la Joana em deixés, diguem, reproduir el llibret de les comandes publicitàries que té Ràdio Maresme en els inicis, que també són uns anys, tampoc hem trobat, perquè ha sigut ja gloriós trobar els 14 anys de funcionament o 13, no? Però sí que et permet, això que deia el Ramon ara, de saber quines falques publicitàries i quins establiments. N'hi havia un que era el Corte Inglés de Mataró, que era el Manzanés Brasil. Això amb gent de certa proporció potser recordarà, jo no. I que aquest era el Corte Inglés de Mataró, no? I que eren els que gastaven més calés cada any en la publicitat a la Joana. Bé, una curiositat, però que ara deia Ramon això dels publicitaris, jo penso que és una de les coses que em va satisfer el dia... Clar, és que això es té una mica tafanella el dia que veus que t'ensenya el llibret i dius, això és una troballa, és una joia, no? Podem parlar de la publicitat, podem parlar de les biografies personalitzades, és a dir, a través d'algunes de les biografies que surten per fer un retrat de la societat de Mataró. Per això estic convidant a la gent a llegir, que segur que en surten molts més de llibres, a una guia de la ciutat, els cafès que hi havia on es retransmetien alguns partits de futbol, algunes obres de teatre, on passaven tota la sèrie de coses. És a dir, és un llibre que convida a que la gent que té una mateixa passió ell la pot tenir des del punt de vista periodístic, però estic segur que des d'un punt de vista publicitari, des d'un punt de vista humanístic, des d'un punt de vista de professions liberals, hi ha moltes més sortides. Perquè en el fons retrata una societat, i acabo per no extendre'm, en què hi ha, perquè això funcioni, un esperit comercial. Mataró ha estat sempre una ciutat comercial, i això vol dir tot el que significava la fira, després va sortir el textil, i després ara s'haurà de reinventar d'una altra manera. Però a vegades és bo llegir els clàssics per veure com tornes a agafar el fil. Un esperit humanístic, amb les circumstàncies que hi havia, mestres, capellans, gent vinculades a la cultura, feien com burlar la censura, eh? És a dir, com fer uns pastorets, com... Si no hi ha aquest esperit humanístic, és impossible sortir-se'n. I les traves que hi havia eren últimes, però aquest esperit cultural i humanístic hi era. L'esperit tècnic, és a dir, la ràdio havia de funcionar perquè hi havia tècnics que havien de saber com funcionaven. I en unes situacions de precarietat és un retrat extraordinari de com aquests elements, aquesta societat amb personatges tan diversos, són capaços de funcionar sense una llicència, pensant que hi ha una censura que no els deixa actuar i que allò soni. Per tant, si allò era possible, crec que és un anàlisi del que se'n desprèn de que moltes iniciatives d'aquest país, ara en què justament tot allò que havíem creat des de Catalunya, que era aquesta societat civil, aquest entramat moltes vegades entre meitat públic i privat, les agrupacions mútues, les caixes i els caràcters socials, tot això que ara està tan amenaçat per la globalitat, tal de vegada aquesta petita emprenedoria i aquesta manera de fer és la que segurament ens podria donar sortides o llum a situacions d'una certa desconcert de què fem o cap on tirem. Volia dir-vos allò, 4 o 5 cognoms de persones que els he treballat bastant. És a dir, Vives, Calvo, Bonany, Ubach, Vidiella, i són gent que t'han acabat aportant dades que has pogut anar dibuixant i perfilant, doncs, o Maria López també, és a dir, que m'han donat dades per anar resseguint tot allò que sembla que a vegades com a documentació no la trobaves, i que la seva experiència d'haver viscut a l'emissora doncs t'ha permès també reconstruir moments o situacions que es van viure doncs, en aquest any del 51 al 60. Feina per 4, que me'n deixo algun segon de nota. Però poseu-hi tots a dins, eh? Bé, jo no sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta. Preguntes no, però són difícils que... Una pregunta, algun greuge, algun inconvenient? Alguna suggerència? Bé, doncs si no hi ha ningú que donaríem inici al tancament de l'acte, tinc l'encàrrec de comentar-vos doncs, que el senyor alcalde s'ha disculpat, que no podia ser, que li sabia molt de greu. Primer, va mostrar molt d'interès en poder-hi ser
I bé, doncs finalment no ha pogut ser, però ens acompanya en el seu lloc i en representació de l'Ajuntament el primer tinent d'alcalde, el senyor Juan Carlos Jerez, que clourà l'acte. Gràcies, Alexis, i gràcies a Montmesa i com no, Santi Carreras. A més de ser el primer... Perdó, si no pensava que m'havia equivocat. A més de ser el primer tinent d'alcalde, també haig de donar les gràcies perquè sóc el responsable, sóc el representant i responsable de la ràdio de Mataró, de Mataró Visual, o sigui que una d'aquelles ràdios que, con el permiso de Justo Molinero, ha agafat el relleu, el testimoni de tot el que es va fer en aquest periodista històric que ha comentat. Jo cada cop que m'inviten a aquest tipus d'actes, i sobretot des que està l'Alexis, cada cop som més sovint actes per recordar, actes de persones que han dedicat una part important del seu temps, o fins i tot de vegades de la seva vida, per recopilar la memòria de coses, la memòria de persones, la memòria d'un temps. No puc fer una altra cosa que donar les gràcies perquè necessitem aquest tipus de persona, necessitem aquest tipus de dedicacions a alguna cosa que en aquest edifici en què estem, que és l'arxiu municipal i també l'arxiu històric, és importantíssim per la memòria col·lectiva. O sigui que jo quan he sentit parlar de Ràdio Reloj, dic, hòstia, m'estic haciendo muy grande, ¿eh? Ya m'estic haciendo mayor porque es que me recordo de Ràdio Reloj. Por eso, por eso. Sí. Me recordo de Ràdio Reloj. Però al final algú ens ha de recordar aquest tipus de coses. Perdona, hi havia algú que va participar. Algú ha de fer aquest tipus de cròniques i hem d'agrair, en aquest cas a Santi Carreras, que com va dir que ho va fer en una part important, ho va parir durant el confinament, que es dediqués a fer aquesta memòria de la ràdio de Mataró en comptes, que no sé si també, en comptes de fer pastissos com va fer nosaltres. I per la meva part, moltíssimes gràcies, encantat d'estar aquí i moltíssimes gràcies, Santi, per aquest llibre. Gràcies.